Constructora d'Aro és una empresa familiar amb seu a Manresa, fundada l'any 1971. L'activitat principal de l'empresa és la construcció, però durant l'última dècada, juntament amb la construcció convencional, s'ha especialitzat en la construcció modular a través de la marca Compactavit, un mètode constructiu innovador que atorga un salt qualitatiu a la manera de construir. La construcció modular industrialitzada es fonamenta en introduir els avantatges de la indústria al sector de la construcció, i això ho fem possible gràcies a fabricar els edificis dins una fàbrica. La reducció dels terminis d'execució o l'augment de la qualitat són algunes dels avantatges que ofereix aquest mètode constructiu. Actualment estem construint un dels 5 projectes sanitaris promoguts per CatSalut per fer front a l'emergència sanitària. Un gran repte per l'empresa, el dissenyar i construir un edifici de gairebé 4.500 metres quadrats en tan sols 4 mesos i mig. L'empresa cerca projectes en què el binomi temps-qualitat sigui determinant, i això és un discurs de venda de cara a futurs projectes.